Estem aquí una mica per presentar la plataforma veïnal de suport a Can Vies. Bueno, una mica aquesta plataforma s'ha creat per donar suport en el centre social autogestionat Can Vies, que se torna a enfrontar a un procés judicial l'any que compleix 15 anys de vida. Bueno, en aquests darrers 15 anys, el centre social Can Vies, el centre social autogestionat Can Vies, s'ha enfrontat a diversos processos judicials i que els quals s'han pogut guanyar una mica per la pressió social que hi ha hagut en el carrer. I avui una mica hem volgut convidar a dues persones perquè també ens acompanyin avui, que són en Domingo, del centre social de Sants, i en Josep Garganter, de COS, del sindicat COS i treballador de bus de TMB. Ell una mica ens explicarà el conflicte que estan tenint ara mateix en l'empresa i després en Domingo també ens xerrarà una mica de la implicació dels veïns i veïnes en Can Vies i en el barri. Josep, quan vulguis. Sí, doncs bé, per nosaltres és un orgull poder venir com a treballadors d'autobusos de TMB a donar recolzament a Can Vies. És un centre que en més d'una ocasió hi hem fet actes i ens han donat suport quan hem tingut diferents mobilitzacions, i penso que en el fons el procés que hi ha de transports metropolitans de Barcelona, de la direcció en concret, contra els companys i companyes de Can Vies, és molt similar al que té la direcció d'aquesta mateixa empresa contra els seus propis treballadors i treballadores. I ho és quan es defensa, en aquest cas, un espai social, polític, utilitzat per veïns i veïnes del districte, en el qual doncs s'hi fan moltíssimes activitats, i ho és quan es defensa la teva feina, quan es defensen les condicions laborals i quan es denuncien corrupteles dintre de la direcció d'aquesta empresa, de TMB. Quan es defensa un espai o quan es defensa la feina, i això vol dir per aconseguir millores a la feina o senzillament per no perdre els drets que es tenen com a treballadors i treballadores, doncs la direcció de TMB respon amb la mateixa eina, sigui contra els companys i companyes de Can Vies o sigui contra els treballadors i treballadores, que és la repressió. I la repressió, en el cas de Can Vies, com ja he comentat, és posar denúncies e intentar judicialment fer fora els companys i companyes, i en el cas dels treballadors és també posar denúncies contra els treballadors i treballadores i sancionar-los laboralment. A nivell judicial, com suposo ja sabeu, tenim el company Andreu de Cabo acomiadat, una persona que ha denunciat corrupteles de la direcció, persones de la direcció que s'han endut diners públics a les seves butxaques particulars i ha sigut acomiadat per denunciar això públicament. I també tenim a dos companys que seran jutjats la setmana que ve per denunciar un cas d'abús d'autoritat en el qual hi ha proves evidents, en concret una gravació en la qual s'escolta a un cap de la direcció donant l'ordre de provocar a un treballador per sancionar-lo encara més fort. Doncs la resposta de la direcció ha sigut denunciar penalment aquests dos treballadors que van fer una roda de premsa denunciant aquest cas d'abús d'autoritat. Com deia, la repressió és l'eina que té la direcció de TMB, la coneix molt bé, i quan parlem de la direcció de TMB també parlem de l'Ajuntament de Barcelona. Tant fa si és Convergència i Unió o el PSC qui mana, perquè fan exactament el mateix en contra dels centres socials, fan exactament el mateix en contra dels drets dels treballadors i treballadores. I la resposta, penso que jo crec que a Can Vies teniu més força o teniu molta més gent darrere vostra, desgraciadament també ho dic, però la resposta front a la repressió és la mobilització social, com han comentat, també a la defensa jurídica i la visualització del conflicte, la visualització de que hi ha un problema i que aquest problema la gent se n'ha d'assabentar, perquè l'estratègia que sempre utilitza la direcció de TMB és intentar que la gent no sàpiga el conflicte que hi ha, donar falses esperances de que si no et mous, si no dius, si la gent no sap, potser d'aquí un cert temps,
t'ho podríem arreglar a tu individualment, però tot el que significa posar la realitat sobre la taula doncs l'incomoda molt. Nosaltres estem ara mateix també, al igual que els companys i companyes de Can Vies, en aquesta tasca, una en la visualització de l'acomiadament del company Andreu de Cabo i la seva readmissió, i ara haurem de fer una mica també de visualització en el tema d'aquest judici per abús d'autoritat. Bueno, sabem que tindrem les possibilitats que tindrem, i bueno, nosaltres per lo que se'ns necessiti canvia sap que estarem, per lo que se'ns necessiti canvia sap que estarem amb les nostres possibilitats, i també sabem que ells doncs a les seves possibilitats ens donaran el seu recolzament. Pensem que és l'única via que tenim, vull dir, la de baixar el cap no serveix absolutament de res. L'única via per començar a canviar les coses és aixecar el cap, és mirar els ulls a qui t'està reprimint i dir-li que ja n'hi ha prou. Per molt que et costi, sancions, multes, acomiadaments o anar a la presó. Ho tenim molt clar, sempre ha sigut així, i això així ho tirarem endavant. Em llegeixo? Sí. Va, llegiré el manifest que hem fet de la plataforma veïnal de suport a Can Vies. El CSE de Can Vies és un centre social autogestionat amb més de 15 anys d'història, imprescindible per la vida política i social del barri de Sants. L'edifici del carrer Jocs Florals 40-42 va ser ocupat el 10 de maig de 1997 per donar cabuda a les inquietuds polítiques del jovent del barri, que sentien la necessitat d'autoorganitzar-se en un espai lliure de tuteles institucionals. Des de llavors, Can Vies ha donat aixopluc a centenars de col·lectius i milers de persones i ha esdevingut una escola de participació col·lectiva i pràctica assembleària, des d'on s'han dinamitzat el teixit associatiu del barri i des d'on s'han engendrat alternatives quotidianes al capitalisme. L'ocupació ens ha permès d'una lluita diària contra l'especulació i la mercantilització del sòl, a la vegada que donàvem sortida a les necessitats col·lectives que les polítiques neoliberals no volen contemplar. D'aquesta manera, hem omplert de vida i contingut un espai abandonat i hem generat un espai de confiança, obert a tots i a totes, i on poden estar emparades per valors com la solidaritat, el respecte i el suport mutu. Dia a dia i mitjançant les activitats socials, polítiques i d'oci no consumista, Can Vies s'ha convertit en un espai referent al barri i al conjunt de Barcelona. En aquests 15 anys d'existència, Can Vies s'ha enfrontat a 3 processos judicials, els quals ha pogut vèncer gràcies a la pressió social i al gran suport rebut. Actualment ens trobem en la tessitura que l'Audiència Provincial, en la seva última sentència, ha fallat a favor de Ferrocarrils Metropolitans de Barcelona, l'empresa propietària de l'edifici de la qual l'Ajuntament de Barcelona n'és l'accionista majoritari, i condemna el centre social a abandonar l'edifici. Aquesta sentència arriba en un moment en què l'operació urbanística per l'arribada del TGV que contemplava l'enderrocament de Can Vies per a construir-hi pisos de luxe està completament aturada per manca de capital des de l'estancament del mercat immobiliari. Aquest fet demostra que l'amenaça contra Can Vies, més enllà de tenir un rerefons econòmic, també té un caràcter clarament polític. Vol aniquilar un espai de contrapoder real al barri.